Sant Donís és una de les festes més arrelades a la comunitat valenciana. I com ho sabem? Ho sabem perquè des de fa molts anys que se celebra ací a València i nosaltres hem volgut fer diferents reportatges per a que tots i totes vegueu com se produeix ací en València aquesta festa. Se produeix perquè estem ací a la pastisseria Galant d'Albal, que aquest any ha guanyat el primer premi d'aparadors i també de la botiga. Estem ací amb el gerent que està a les meues esquenes, que ell és José, que ens va contar un poc sobre la importància d'aquesta festa que hi ha a València. A més, també ens va contar un poc com es prepara ací el que és la producció dels massapans de Sant Donís. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal, José? Com estàs? Pues així estem, amassant el massapà, com podeu veure. Ja queden apenes uns dies sols per a que s'acabe aquesta festa que heu preparat des d'agost, m'havies comentat abans. Sí, bueno, el que és el disseny de l'escaparate per al concurs, sí que es comencem en agost a preparar-se, a anar pensant com ho farem, el que farem, tot això, sí, sí. És una tasca creativa. Sí, és una tasca molt creativa, claro, tu compta que les frutetes se fan una a una a mà i després el que és la decoració de la piruleta i el tronador també du molta feina. En la decoració que heu fet a l'aparador, conta'm un poc què és el que podem veure. Pues podem veure el que és la piruleta i el tronador, ¿vale? Que són dos peces molt importants dins de la mocaora, i després la fruteta de massapà de diversos colors, tant fruta com verdura. Hem vist també un castell en l'aparador. Són les torres de Serrano. En unes paraetes de fruta davant, que era com antigament se venia la fruta, en unes paraes davant i la gent anava a comprar-ho. I tot això ho heu fet vosaltres? Tot ho vam fer nosaltres, evidentment, sí, sí. El castell les torres de Serrano també són de xocolata. Després ho menjareu? Després ho menjarem, sí. Ho donarem a algun centre benèfic també, perquè puguen gaudir de lo que és la mocaora tots. Contàvem al principi que la mocaora és una festa molt arrelada a la comunitat valenciana. Tu saps un poc l'origen? A veure, l'origen se remunta a 1238, quan Jaume I entrà a València, ¿vale? Que les dones li oferiren el que és fruta i verdura. Entonces, uns anys després, els pastissers ho han traslladat a fruta i verdura de massapà. I, per altra banda, contar també que el significat del mocaor era que, com aquell entonces no n'hi havia paper per envoltar les coses perquè se pogueren transportar, tot s'envoltava en mocaor. Entonces, ese és l'origen de per què la mocaorà, o sigui, per què ho envolta un mocaor. Clar, el que es representen són frutes i hortalisses de l'horta valenciana. De l'horta valenciana, claro, les dones oferien per lo que tenien en aquells temps. Trobem de tot, maduixes, carlotes... De tot, de tot. Avui per avui, així a ma casa, estem fent 23 classes entre fruta i verdura. Com quines, per exemple? Pues moltes, pimentó, rave, nap, freses, xampinyó, fava, col, panotxa... Lo típic? Lo típic, sí, sí, lo que n'hi ha. O sea, la fruta que n'hi ha en qualsevol frutedira, però trasladar al massapà. La producció que feu durant aquesta festa, més o menys? Nosaltres calculem que vendrem entre 400 i 450 mocaoraes. Molt important vendre, perquè a més és, com ja havíem dit, una festa, una costum ja arrelada així a la ciutat de València. Conta'm ja, estem així perquè volem ja passar a la producció de com es fa un bon massapà. Sí, a veure, un bon massapà es començaria així, ¿vale? Així tinc l'armela i el sucre mesclant-se, ¿vale? Perquè això se fica l'armela dins de la màquina i després li tirem un punt de caramel que li el volquem damunt i entonces ahí va mesclant-se i va gelant-se. Això seria el que és la base del massapà. La base del massapà és té que estar així? Així estarà alrededor d'una hora i quart, hora i mitja, gelant-se i mesclant-se bé, fins que agarra el punt consistent del que volem. La base del massapà havíem quedat. La base del massapà, sí. La base del massapà nosaltres li fiquem un 60% d'armela marcona i un 40% de sucre. És el vostre secret per a fer un bon massapà? El secret per fer un bon massapà, així o en qualsevol puesto, és no voler abaratir ficant-li més sucre del que li toca. Perquè el massapà admitís tant un 60% d'armela com un 40% de sucre o al revés. Un 60% de sucre i un 40% d'armela, però claro, després a l'hora de menjar se nota. Per ahí no podem, per ahí, eixa diferència de preus en molts puestos, saps que, claro, l'armela té un preu i el sucre té un altre, entonces, claro, contra més armela, més bo. S'ha de vendre com qualitat-preu. Correcte. Una vegada això ja està fet, on passem? Una vegada això ja està fet, està gelat, ja passaríem així. Mira, així ja faríem el que són els colors, ¿vale? Este és el blanc que teníem d'antes,
i este és el roig, que ja el tenim fet en color, ¿vale? Entonces, per exemple, així perquè vegues, estan fent ravens, ¿vale? Entonces, I fiquem colorant? Fiquem colorant alimentari, sí, claro. Per a fer els colors se gasta colorant. Estan els teus companys, conta'ns un poc què estan fent. Res, estan fent, doncs mira, primer agarraríem un poquet de blanc i un poquet de roig, perquè el rave sabem que és meitat i meitat. Primer se fa una boleta, a partir d'ahí ja s'estira i després allí al final estan ficant-li el que és el puntet verdet que du el rave. És que a més d'artesans heu de ser artistes, perquè heu de saber fer bé una fruita, una hortalissa, per a que quede real. Sí, claro, intentem això, pues, que quede lo més real possible dins de lo que ens permetís, però vamos, queda molt bonico, com podeu veure. Més o menys, perquè a mi m'encanta el massapà i m'encanta aquesta festa i menjar aquestes fruitetes, anem cap així, i hortalisses, tenen el mateix sabor, però n'hi ha algunes que sí que se diferencia un poc el sabor, potser les que són de taronja, les que són de fresa. A veure, nosaltres, tot el que és el massapà, el fem en massapà sense ninguna classe de sabor. L'únic que sí que li fiquem al massapà xocolate és per la querella. La querella sí que el fem en un massapà de xocolate. I el kiwi, que també el fem, ¿vale? Que el kiwi seria verd, però després va rebossadet en canela. Entonces, claro, a l'hora de menjar sí que notes un gust diferent, però són les úniques dos fruites que diguem, fan un gust diferent. I molta gent les demana, perquè sobretot els xiquets van darrere de la querella, perquè, claro, el gustet del massapà en un poquet de xocolata també està molt bo. Pel que veiem, no és una feina molt costosa, ni molt... Me referís que no n'hi ha molt de temps per a fer-la, perquè una vegada passada ahir, ja se fa directament. Ja se fa directament, sí, nosaltres estem fent ahir i ahir. Sí que és de veres que el massapà té una durabilitat de 5 o 6 dies. Sí, això sí. Vull dir que tampoc és precís fer-ho en seguida ni fer-ho corregent. El que sí que costa és fer una a una, cada una individual. Sí. Clar, això sí que és el més costós. Això és el més costós, claro. I cada dia se dediqueu a fer, per exemple, una fruiteta en concret, no crec, però feu varietat. No, fem varietat, sí. A partir dels colors que tenim, a partir d'ahir ja anem decidint. Pues mira, fem una sencera de verd i a partir d'ahir pues fem la carxofa, la fava, el kiwi, el no sé què. Després una de roig, pues lo mateix. Saps? Vam pasterar els gras i a partir d'ahir anem fent classes. O també depèn de fora la demanda que n'hi hasca, pues anem completant d'una o d'altra perquè tinguem la mateixa varietat durant tots els dies, claro. Havíem parlat també de lo que és típic, la piruleta, que també és típic i que s'hi veniu. Conta'm un poc sobre... La piruleta i el tronador tenen una altra història, ¿vale? Segons se comenta, Felipe V arribà un any que va prohibir els focs d'artifici, ¿vale? En València. Entonces, claro, así els pastissers pensaren que no podia, o sea, en València no podia faltar les traques, el no sé què. Entonces se inventà lo que és el tronador i la piruleta, ¿vale? per a representar lo que és la traca i que en un 9 d'octubre, una festa tan representativa per als valencians, que no faltara, encara que fora simbòlicament, lo que és la piruleta i el tronador, que és molt valencià, la pólvora. I què està fent el teu company ací, a l'altre costat, que també és interessant veure? Ja sí, ja trobem un altre color, sí tenim més el taronjeta. Este és l'altre massapà, que no té res que veure en el que fèiem antes. Sí. També se composa d'armela i de sucre, el que passa que este se fa de manera diferent. ¿Vale? Este és el que se cou després al forn. ¿Vale? I això és la llema confitada, que és el relleno. Com ha evolucionat tot això del massapà, des que es va començar fins ara? Pues jo crec que igual, el massapà no ha variat molt. Han variat molt les formes, han variat molt la forma de treballar, però el que és el massapà, un bon massapà deu de dur un bon percentatge d'armela, un percentatge el que li toca de sucre, i a partir d'ahir ja pues, la creativitat de cada un per fer les frutes, les verdures, les hortalisses, tot el tema este. Clar, perquè el sabor és el mateix, no canvia res, és perquè és una tradició ja molt consolidada, sí. Sí, això portem molts anys ja fent-ho així, en el gremi, els pastissers portem des de fa 60 o 70 anys fent això. Jo, mon pare, quan es començava la pastisseria, m'ho contava. El que passa que, claro, és un producte car que fa 50 o 60 anys pues, no se podia tota la gent permetir això. Entonces, a poquet sí que ha anat escampant-se per tot el que és la província de València, però això es començar en el que és el centre de València a fer 3 o 4 pastisseries i avui per avui arribar a tots els costats de la comunitat valenciana, que és molt bonico també. I has notat que algun any la venda ha pujat, ha baixat? A veure, se nota molt que ha pujat la venda quan guanyes el concurs.
perquè la gent, claro, la repercussió que porta, i més avui en dia en les redes socials i moltes coses, pues molta gent a l'hora de comprar la moca hora diu, pues vaig a provar-la d'allí. Entonces el concurs és una molt bona forma de promocionar-se també. Tu creus que un bon pastisser, com tu eres, ha de saber bé la història del que ha passat en València per fer una bona producció? Sí, home, claro, n'hi ha que saber la història i de per què són les coses. Crec jo, vamos. I una vegada acabem així del massapà, què feu? Ja el comenceu a enrotllar? Sí, bueno, així se va preparant i ja després el que se fa pues és això, és lo siguiente, és ja se passa tot a bandejeta, però això ja és en la tenda on arreglen. Clar, i cada un, nosaltres ja tenim bandejes arreglades, vale, que les tenim en exposició, o després cada un ve i se tria la fruta que vol. Pues jo vull una tallada de meló, un kiwi, un no sé què, i cada un se tria el que vol. Teniu vosaltres les bandejes que feu per a vendre i després les personalitzades. Correcte, que cada un se tria el que vol. També hem vist, quan hem passat per ací, per la producció, que estaven ací familiars teus, suposo que ton pare, ta mare, tal, que estan ací ordenant un poc el que és les bandejetes. Sí, està la meva germana, la meva dona, és que el treball de fora de la tenda també és molt important. Nosaltres així fem la fruta, però després el que és la decoració, i claro, tota la decoració de l'escaparate i de més, tot això forma part d'elles, i després d'arreglar una bandejeta en gràcia, de ficar així, ficar allà, és tot el conjunt. Què te pareix si anem allà i veiem un poc com feu allí la feina? Claro, perfecte. Estàvem fa un moment en la producció i com s'elabora aquest dolç tan típic i tradicional ací a la comunitat valenciana. Però ara José ens ha portat ací on també és molt important aquesta feina, veritat, José? Sí, claro, així ja és, nosaltres diguem que la nostra és molt important, però esta si cap és encara més, perquè, claro, mira, ja nosaltres lo que te comentava de les bandejes preparadetes, pues serien estes, que també les completem un poquet en peces perquè després la gent se les puga guardar, com pot ser un pla de ceràmica, una fulla, algo que, a banda de portar lo que és el massapà, la dona o la persona d'afecte que li regales això, també tinga una peça que durant tot l'any se'n recorde de tu. Clar, és molt important. Una vegada acabeu d'allí, el massapà ve ací i ja comenceu vosaltres a decorar el que és la bandeja. Jo no sabia, per exemple, clar, jo suposo que cada poble tindrà les seues costums, però així, per exemple, fiqueu el que és la piruleta i el tronador amb tot el massapà. Sí, vamos, es que lo que es la moca orà és això, és la piruleta i el tronador, que representa lo que és el tronador de pólvora i la piruleta, ¿vale? I després les frutes i hortalisses de lo que és la festa, ¿vale? Entonces té que anar tot el conjunt. Sí que és de veres que n'hi ha molta gent pues, que a lo millor te diu, pues prepárame una bandejeta de soles fruta, perquè a lo millor l'altre massapà no li agrada. De ahí lo que te comentaba antes de personalitzar un poquet les bandejes. Però lo que és la moca orà completa seria esta. I les feu de tots els tamanys. Sí, depenent de la gent que siguen de començar, perquè clar, n'hi ha famílies que ne són 3 que volen una bandejeta xicoteta, si n'hi ha famílies pues, que, com és el dia de la comunitat, se reuneixen, són 15 o 18 persones, entonces, claro, cada un se tria lo que vol. Fem peces de 120 grams, de 250 grams i de 350 grams.
I ja per finalitzar, José, què ens pots contar? Algun consell per a tota la gent que, perquè això en casa no es pot fer, o sí? Això en casa se pot fer, però... Vamos, sí que se podria fer, sí que és algo que se podria fer, el massapà. De fet, que també és una costum que a mi m'agrada un muntó, els col·legis, ja portem 5 o 6 anys que els col·legis me demanen el que és el massapà en color fet, i en els col·legis també estan recalcant molt als xiquets que facin el que és la fruta, doncs fan a veure, coses senzilletes, fan una pera, fan un xampinyó, fan un no sé què, entonces estan inculcant el que és la mocaora i és una cosa molt important també. Per a que no es perga, veritat. Perquè no es perga el costum, claro. Sí. Doncs moltes gràcies, José, per obrir-nos les portes de ta casa, pràcticament, per contar-nos un poc sobre aquesta festa, ja ho dic una vegada més, tradicional i sobretot arrelada, sí, a la comunitat valenciana, que vos vaig molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs moltes gràcies per veure aquest reportatge i esperem que els hagi agradat moltíssim.